Hola, sóc el Pol i aquests dies que estic a casa el que faig és jugar al ping-pong en una taula improvisada, jugar al futbolín, ajudar la meva mare a cuinar, endreçar la meva habitació, jugar a la Play i veure pel·lícules amb els meus pares. Però per mi el més important de tot és passar-m'ho molt bé. Todo irá bien. Yo estoy en cuarentena, sin dejar atrás esa terrible pena. Los aplausos a los sanitarios los hacen más valorados, ya que su trabajo es muy importante para poder matar a este bicho repugnante. Todo irá bien si tus valores aplicas al 100%. Juntos ganaremos y al mundo salvaremos del coronavirus repelente que mata a tanta gente. Hashtag yo me quedo en casa, hashtag quédate en casa, hashtag coronavirus, hashtag coronatime. Hola, sóc el Pau, sóc un membre del Consell Municipal d'Infants i aquell confinament recomano fer una miqueta d'exercici. Primer, estirar una miqueta. Després fer una miqueta de flexions i després fer una miqueta d'exercicis cardio. Adeu! Chicos y chicas de Barberá, hoy os voy a decir algunas actividades que podéis hacer mientras estéis en la cuarentena por el tema del coronavirus. Una de las cosas que podéis hacer es leer, así para tener la mente muy fresca. También podéis estudiar, hacer ejercicio, jugar con la familia juegos de mesa. También podéis jugar a la consola. También podéis cocinar, hacer tareas de la casa, ver alguna nueva serie i ver pel·lícules. Hola, bon dia, em dic Adam i jo recomanaria menjar saludable, rentar-se bé les mans i no estar molt de temps amb les pantalles mòbils i fer gimnàstica cada dia almenys uns 15 minuts. Aquests dies a casa també hi ha que fer exercici. I una forma de fer-ho en família és posar un vídeo d'exercicis i copiar. Així ens passareu una estona divertida en família i estareu en forma. Si rento els plats, si ajudo a casa, educo bé. Ja està. La mare Pérez cridava i cridava, però el petit no contestava. El pare Pérez bufava el xiulet. No t'amaguis, Angelet, quin xivarri. Una de les coses que també podeu fer a casa és llegir amb algun familiar vostre. Jo, per exemple, llegeixo amb la meva germana petita Mariona. I m'encanta. Jo em quedo a casa. Hola, sóc l'Héctor del Consell Municipal d'Infants. Jo us recomano per passar millor aquests dies de confinament fer treballs manuals, ajudar a tots els que teniu al costat com fer tasques de casa, parlar amb els veïns, ser més creatius i practicar la música. Hi ha nens que podem sortir junts.